Marta Fernández se retira. La jugadora mallorquina de bàsquet ho ha anunciat avui migdia a Salamanca. Estava molt emocionada. Amb 33 anys, Marta Fernández posa punt final a una carrera esportiva plena d'èxits. Destaquen 5 títols de Lliga aconseguits a Espanya i les 3 medalles de bronze a la selecció nacional, una al Mundial i dues a Campionats d'Europa. S'escorta ha jugat les 4 darreres temporades al Perfumeria Avenida de Salamanca i tenia una oferta del club per renovar el contracte, però finalment ha optat per retirar-se. És una decisió que he pres molt meditada. No ha sigut fàcil perquè s'acaba una etapa en la que he sigut molt feliç, però comença una altra amb projectes que em fa molta il·lusió, i tant professionals com personals, i estic feliç d'acabar la meva carrera aquí a Salamanca i d'haver-ho fet acompanyada de tota la gent que m'estima. I molt contenta de la decisió, amb nostàlgia i amb pena, però molt feliç.